Sempre. A veure, avui volíem fer una assemblea de poble per parlar de possibles accions per endavant. Com que tenim companys i companyes que estan tornant de Barcelona, hem dit que la posposaríem. Bueno, jo parlo des del moviment popular, si us sembla us convoquem o us emplacem a demà a les 8 del vespre aquí. La idea de demà és la creació del CDR de Sant Quirze del Vallès, per posar-nos ja en coordinació amb el Vallès. Per tant, a les 8 del vespre temporitzarem l'assemblea. Per tant, tota aquella persona que tingui ganes d'explicar la seva vida, exacte, ja ho convocaríem, però demà aniríem una mica al lío, per tant seria de 8 a 9. Qui tingués ganes o informació de lo que és un CDR, a les 7:30 a la sala de dalt de l'Estraperlo. Merci.